Museu de Geologia Valentí Masachs. Un museu diferent dels clàssics on s'aprèn la utilitat pràctica dels minerals, fòssils i roques. Pensat per ser una eina molt útil per als professors d'ESO i batxillerat. Gent jove, gran, un museu per tots, gratuït i amb visites acompanyades.
Vine al museu Valentí Masachs, un espai que et farà pensar.